Amb la campanya Gitanízate por la igualdad, la Generalitat pretén elaborar una estrategia valenciana per a la igualtat i la inclusió del poble gitano que pretén ser punt de partida per a la integració d'aquest col·lectiu. Així ho ha anunciat la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, en la presentació de la campanya institucional amb motiu de la celebració del Dia Internacional del Poble Gitano. Es tracta de donar a conèixer la situació de discriminació i la realitat és que, com dic, el rebuig és tan extès que de vegades no s'entén com a termes, en termes de racisme. No? El principal objectiu d'aquesta campanya és conscienciar i visibilitzar la discriminació, gitanofòbia i racisme, perquè, segons afirma la consellera d'Igualtat, gran part de l'exclusió i discriminació té el seu origen en el desconeixement d'aquestes realitats. I també per això ja vos anuncio i aprofito que esteu ací, que anem a convocar els diferents agents implicats, conselleries, entitats, persones expertes i municipis, amb l'objectiu de traçar una sèrie de mesures que contribuïsquen a avançar en la igualtat per al poble gitano i, òbviament, que siguin també protagonistes. Aquesta acció es durà a terme en alguns municipis i centres educatius i sanitaris de les tres províncies de la comunitat, amb la col·laboració de les tres diputacions provincials. La campanya, amb un cost total de 16.000 euros, tractarà de traslladar una imatge de normalitat en la igualtat i en la convivència.